El sistema d'emergències mèdiques i els seus homòlegs francès i andorrà han dut a terme aquest dijous un exercici conjunt de simulació d'assistència a víctimes. Un centenar de persones, entre voluntaris i professionals sanitaris, han participat al simulacre d'un gran incident al poliesportiu municipal de Llívia. L'objectiu és posar a prova protocols d'actuació en accidents amb pacients traumàtics en esdeveniments massius que s'han estat treballant i posant en comú durant els darrers 3 anys. És aquest primer exercici de simulació per veure si tot el que hem estat treballant en quant a continguts científics de procediments i en quant a la forma de relacionar-nos entre nosaltres doncs, té una bona planificació i ens podem plantejar propers passos. Llavors és un pas important, però és un primer pas respecte als propers que han de venir. On est parti du principe que la catastrophe n'avait pas de frontières. Un bus peut très bien tomber d'un côté ou de l'autre de la frontière. Il faudra qu'on travaille tous ensemble pour soigner, sauver, secourir ces personnes-là. Et donc c'était important pour nous que ce projet permette de lever les freins réglementaires, de lever aussi les réticences qu'on pourrait avoir à travailler ensemble. Donc on se connaît mieux, on travaille ensemble, on a les mêmes langages, les mêmes protocoles. Et aujourd'hui, c'est un peu l'aboutissement de tout ce travail. La simulació s'ha marcat en un escenari de risc previsible, com és un concert multitudinari amb afluència de persones de tots dos costats de la frontera. El cantant ha caigut i ha patit un traumatisme greu i en anunciar-se que s'acabava el concert s'ha recreat una allau de persones que ha deixat una trentena de víctimes. Ha estat llavors quan s'ha activat el protocol d'incident per comprovar com funciona la coordinació entre els sistemes d'emergències mèdiques que hi ha a banda i banda de la frontera. De fet, el simulacre representa un pas important dins el projecte EGALURC, a través del qual s'ha posat a prova una plataforma informàtica per facilitar el traspàs d'informació. És una eina que permet que tant les unitats assistencials rebin i facin un primer triatge de molts afectats i aquesta informació que rebem in situ es pugui enviar de forma directa i a temps real a diferents centres de coordinació de diferents sistemes d'emergència. I alhora també es pot coordinar amb els diferents centres sanitaris que poden rebre aquestes persones afectades amb un event massiu. Com hem dit, l'exercici s'emmarca en el projecte europeu EGALURC, que pretén crear una xarxa transpirinenca d'urgències per millorar l'assistència en comunitats aïllades i que s'haurà de concretar en un futur en la signatura de convenis entre les administracions dels diferents països.